que la gent vingui a disfrutar i a menjar. Entén el que vull dir. Hi ha una litúrgia de compartir el menjar. Tu només comparteixes el menjar amb la gent que estimes. El fet de menjar tots d'una paella, tu menges d'una paella quan tens confiança el que tens al costat, si no, no menges. Nosaltres volem fer una cuina d'apego al territori en tècnica moderna, en sabor, en no sé què, i que la gent retroba sabors. Estem cuinant com antes perquè la gent redescobrisca sabors. És algo multilògic. Ahir vam anar a la Llonja i vam trobar un munt de peix, però la combinació és fàcil. Què ha portat Sauro, el llaurador? Figues, que tenim figues, fenoi tostat, una caballa grassa, un poc de colatura i muntes un plat que és una caballa amb figues, no sé, és fàcil. Si el territori està dient el que tens que cuinar, no tens que inventar res.